La cuina del celler Can Roca cada vegada és més difícil d'explicar perquè certament és complexa i cada vegada ho és una miqueta més. Pretén ser una cuina senzilla, una cuina entenedora, una cuina que alhora és integradora, que cerca un equilibri entre la tradició i la modernitat, no? Entre veure de fons de la tradició, de la cuina tradicional, però alhora també establir un diàleg amb la ciència que parteix d'un cert inconformisme per tal de cercar nous camins i de cercar noves maneres de fer una cuina que pugui arribar doncs, a transmetre sensacions i que puguem, a través d'això, fer que els clients que venen a casa nostra doncs, siguin feliços durant una estoneta. No? Molt bé, molt bé. Aquest és el millor, eh? Aquest és el millor, és el que ens agrada més a tots dos, aquest, eh? De fet, és el que recorda més el plat tradicional del suquet, que llavors es portava la patata, el llobregant o el gambo, l'escamarlan o el que fos. I aquest porta la patata aixafada amb el purem, el suquet del llobregant i les trompetes de la mort, o sigui que aquest és molt més bo. Casa, a la cuina, bevem de moltes fonts diverses, no? I una d'aquestes és la que ens aporta doncs, les idees del món del vi. Aquest plat podria ser un exemple d'aquest treball triangular i d'aquesta complicitat que tenim entre tots tres a l'hora de configurar i d'acabar un plat amb tècniques de pastisseries i de la cuina dolça cap a la cuina salada i del fil dels aromes d'un vi que ens donen una miqueta els matisos que en aquest plat doncs, hi són. No? És un plat d'ostres amb xablís. El fem a partir d'un destil·lat de terra. Que de fet és l'origen del concepte, d'extreure la idea de la mineralitat d'un vi de xablís, que són antigues ostres fossilitzades, en aquest cas hi tenim una cloïsa fossilitzada, representant aquesta idea de la terra i també de les olors, en aquest cas de la tòfona, del xampinyó, del fonoll, de la mel d'acàcia, de la poma verda, en definitiva aquesta idea dels paràmetres aromàtics del vi de xablís aquí com a ingredients. I jo crec que cada intervenció en aquest procés seria fer possible que la pedra aparegui en el plat, tal com en Piro l'ha ensenyat i amb el protagonisme de fet, fent uns candis, que són és una elaboració dolça, és una cristal·lització de sucre a base de maizena, de fer un motllo de maizena, incorporant-hi un destil·lat del xablís, és a dir, la part alcohòlica del xablís amb mel de càssia, tinguent un volum alcohòlic adequat, podem aconseguir uns botonets que són cristal·litzats de fora, que recorden molt a la pedra de xablís i que dins hi ha aquest destil·lat, aquesta aigua de xablís que dona aquest inici, aquest aroma i la continuïtat del plat. No? Les pedres, que per tant doncs, ens apropen al paisatge de xablís i que ens donen el contingut aromàtic que en Pitu ha interpretat dins del vi. I a taula servim aquesta sopa molt lleugera de fonoll que acaba de lligar tots aquests elements i acaba de configurar aquest plat, que podríem dir que és un plat representatiu d'aquest treball. Tres caps, un barret. Tres caps, un barret. Em preguntes quin paper té el vi en el restaurant, jo diria que representa l'excel·lència. La suma de dos mons apassionants, en aquest cas el món de la cuina i el món apassionant del món del vi, posat en majúscules al millor escenari. El restaurant és el lloc on s'uneixen dues forces magnífiques que representen molt bé el nostre tarannà, la nostra cultura, el nostre patrimoni. Bé, el vi al restaurant, el celler Can Roca, és una part important, una part que em vincula directament i que hi vincula tot un sentit de ser ambaixadors de la gent del vi, però també poder-hi aportar aquest joc de que el vi entri a la cuina gràcies a la complicitat dels germans i poder fer, en aquest cas, doncs, un apartat en el que hi ha una riquesa d'aprofitar les olors dels vins, aprofitar la cultura geogràfica vinícola de cada una de les zones que nosaltres anem treballant i vincular, en definitiva, aquesta idea de la complementarietat de tres mons vinculats amb la idea de fer també el vi com una part de la creativitat de la cuina. Bé, la pregunta és difícil, què és el vi? El vi de ben segur que té una part d'elements físics i una altra d'una dimensió una miqueta més espiritual. Conceptes físics tenen a veure amb la varietat, amb la terra, amb el subsol, el drenatge, la intervenció i en aquest cas també la lectura de la natura. I la part més intangible, aquesta part que segurament també fa que aquest caràcter
sigui més especial és l'orgull, el sacrifici, la tradició, en definitiva la història i l'apropament a històries viscudes al darrere de les ampolles. Puc aportar tècniques dolces a la cuina salada. M'atreveixo, i ells s'atreveixen a acceptar cada cop més, a nivell de conceptes també en cuina salada, més a la dolça. I d'aquí doncs, han sortit molts plats, com el de l'ostre Chablis, que és un clar exemple. Som una mica xapucero, per dir-ho d'alguna manera. En aquest sentit, jo i el meu pare ens avenim i som còmplices en desenvolupar invents d'aquests del TV o no, que acaben funcionant. I arrel d'aquests, doncs, altres coses com el fet de fer servir el sucre bufat com a element, com a continent d'un plat, no només ornamental, com és el seu principal ús, sinó també com un element en el que intervé en el postre. El taller antic ha quedat com a taller, en dia un taller d'una manera simbòlica, és a dir, és el taller de Can Roca com a element lliure, com a cuina lliure, en la que pugui fer dedicar-hi temps i espai, no? Espai en el sentit de poder fer proves, desenvolupar no sé, sistemes de cocció, poder fer les coses que no podem fer aquí a la cuina perquè entorpeixen el ritme d'un servei. I jo cada cop estic més allevat de la pastisseria, és a dir, ja tinc el meu equip format i tinc dos caps de pastisseria que són importants, en Maquito i en Bernat, que duen la pastisseria i jo també hi soc, evidentment, però cada cop més estic al taller fent aquesta feina, diguem-ne, de desenvolupar el que anem pensant, anem parlant amb en Joan i en Josep. Alhora també us haig de dir que per mi com a cuiner és un privilegi poder comptar amb l'ajut i amb la col·laboració d'en Jordi i d'en Josep, que són segurament els millors cuiners, el millor pastisser del món i el millor sommelier del món, que en aquest cas, a més són els meus germans. No?